tot i que els jutjats han reduït la seva activitat i continua aquella imprescindible, i per això els advocats són considerats treballadors essencials. A medida que se iban dictando normas por parte del gobierno, se ha ido incrementando el número de consultas, el número de expedientes, el número de ERTE. Ahí se está haciendo un trabajo inmenso y tremendo. Ja fan feina per evitar un previsible, diuen, col·lapse del sistema judicial. Para proponerle al gobierno toda una serie de medidas y intentar evitar en la medida de lo posible ese colapso de la justicia ante una más que previsible avalancha de reclamaciones, no solamente de tipo laboral, porque también va a haber toda otra serie de reclamaciones, por ejemplo, el tema de concursos de empresas, pues lamentablemente también es previsible que vaya a haber una gran demanda, también hay muchos temas civiles, temas contenciosos administrativos, entonces habrá que adoptar medidas de refuerzo para, en la medida de lo posible, evitar ese colapso de la justicia que ya de por sí estaba bastante cargada de trabajo. És una preocupació compartida pels graduats socials. Tots els judicis que teníem ja encoats i amb data de judici per aquest mes, per els darrers 15 dies de març i la tercera d'abril, judicis que s'hauran de tornar a encolar i tornar a tornar a donar data i que s'acumularà el que ja hi havia. Aquest és també un col·lectiu essencial desbordat per la feina. Amb totes les dificultats que ens trobem, que són moltes, i per tant, els graduats socials i tots els nostres empleats estem fent molta feina, moltes hores de feina, perquè això pugui sortir, perquè els nostres fills i els treballadors puguin aconseguir cobrar i les empreses puguin aconseguir salvar aquest moment. Consideren que la força major s'hauria d'haver aplicat a més empreses. Ara també, amb aquest permís retribuït, evidentment, moltes empreses han quedat aturades. Totes aquestes empreses no tenim una seguretat, 7 de cada 11, que en principi acaba s'estat alarma això, se recuperi o si hem de seguir. La força major s'havia d'haver ampliat una mica més i s'havia d'haver permès que moltes empreses que de forma indirecta s'han vist obligades en el tancament i que també tindran indret zero, se poguessin acollir en aquesta força major.